Companys, companyes, alcaldessa, vicealcalde. Bé, nosaltres avui portem com a grup aquesta declaració, aquesta moció que ens han transmès els companys i companyes de la plataforma Afectats per la Hipoteca perquè som una formació que tendeix a ser transmissor de les reivindicacions legítimes, en aquest cas, dels moviments socials. En primer lloc, m'agradaria dir que a mi em cabreja constantment tindre que portar mocions relatives a l'habitatge d'aquest plenari. En els darrers anys recordem moltíssimes paregudes i sembla que el problema de la vivenda al nostre país no s'acaba d'arreglar i no es solventa a pesar de la voluntat política que molts governs locals, que les formacions polítiques progressistes portem la nostra agenda política. Miren, la vivenda és un dret bàsic, és un dret constitucional, no és cap intenció ideològica de ningú. És un dret bàsic per a la vida, que cal garantir, defensar i reivindicar. En el nostre país, a dia d'avui, hi ha una autèntica crisi d'habitatge. Hi ha una autèntica falta de dret habitacional per a moltíssimes famílies i per a moltíssims joves. I un dret, com és el dret a la vivenda, no pot estar subjecte a l'especulació immobiliària, no pot estar subjecte a l'especulació d'un mercat com és el mercat neoliberal de la vivenda. Per això, la millor forma que hi ha de garantir el dret és regular el preu de lloguer, és intervindre en un mercat per garantir un dret bàsic constitucional. I per això hi ha moltes formes que reivindiquem en aquesta declaració i que són bàsiques. Una intervenció directa, paralitzant pisos buits que estan en desús, premiant els pisos que puguen eixir i que es lloguen a famílies vulnerables, i una intervenció indirecta, fomentant el lloguer com una eina d'emancipació, fomentant ajudes i fomentant que les persones més vulnerables puguen tindre accés a la vivenda. Companys i companyes socialistes, a Gandia hem treballat i treballem junts per fomentar la vivenda pública. Hem fet i estem fent polítiques d'habitatge ambicioses. Al Botànic hem treballat i treballem premiant ajudes de lloguer, premiant promocions de VPO que abans estaven oblidades i altres demandes que estem fent per a que la gent tinga garantit aquest dret. Ara toca a l'Estat i per això creguem que heu de ser ambiciosos i en aquesta declaració vos venim a dir que cal una llei estatal que garantisse el dret a l'habitatge com es va acordar en la investidura del govern d'Espanya fa poc més d'un any. Per això, en moments on el feixisme ens toca a les portes, en moments on la dreta neoliberal està més empoderada que mai, la millor solució que donem els governs progressistes és garantir drets i ajudar a la gent. No pot ser que al nostre país hi hagi persones, hi hagi entitats bancàries que tinguen centenars o milers de pisos buits mentre hi ha famílies, mentre hi ha joves, mentre hi ha persones que no tenen garantit el dret bàsic a l'habitatge. Per això cal fer pressió i des del nostre grup municipal ho fem amb tota honestedat per dir-li al govern d'Espanya que volem també polítiques valentes com les estem fent a Gandia i com les estem fent al Botànic. Moltes gràcies.